M'agenolla amb reverència i prenc un grapà de pols amb les meues mans que han pecat, perquè aquest és el meu país. En l'aire el grapà de pols hi troben els seus estams, aquest secret que més buscava, perquè aquest és el meu país. Recorreria de genolls els indrets de tota la terra. Em fregaria amb terra els ulls i menjaria només terra, perquè aquest és el meu país. No em pregunteu res. Deixeu-me de genolls damunt la terra amb el cap ficat a la pols, perquè aquest és el meu país. Perquè aquesta copa de terra que he begut i que en l'aire ara és la terra del meu país. No ho comprendreu mai. Anireu de banda a banda preguntant, però tot el secret roman en aquesta copa de terra. Per ell matareu, per ell morireu, per ell caureu brandant la nit de corbelles, de cavalls i barrancs perduts, perquè aquest és el meu país. Us ho dic, aquest és el meu país, el veieu? Aquest és el meu país. Que circule la copa de terra entre tots els que som a la taula, perquè aquest és el vostre país. Esgotareu un gran silenci, el calce de la cova negra. Un tros d'os resistirà del calce, però amb això serà bastant, perquè aquest és el nostre país.